La vicepresidenta primera de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, ha visitat este matí les obres que estan portant-se a terme a Oliva dins del Pla d'Inversions Financerament Sostenibles. L'ENS Provincial està invertint per als tres projectes que s'engloben dins d'aquest pla un total de 961.000 euros. Amigó ha estat acompanyada per l'alcalde i la Corporació Municipal, visitant a peu de carrer l'estat d'execució de les obres al barri de Sant Francesc i als voltants de l'escola municipal El Caragol, que, junt a l'adquisició d'una màquina, són els projectes finançats. L'adquisició d'una màquina retroexcavadora que feia molta falta a la brigada d'obres i serveis, una millora d'un carrer i dos places com eix de barri molt important en el carrer Comte d'Oliva, en un barri perifèric, en el barri de, de Sant Francesc, que tradicionalment doncs, no havia tingut grans inversions, no és que estigui abandonat, però no havia tingut grans inversions i pensem que pot ser un pol d'atracció i un eix comercial important, i també una millora de l'entorn de l'escola del Caragol, en el centre històric, en el casc antic, també amb aquest compromís que té tota la corporació municipal i també el govern de invertir en el nostre centre històric i en el nostre casc antic. Per tant, això és el que anem a fer avui, transmetre li a la vicepresidenta les nostres necessitats, els projectes que té en marxa la Diputació i que tenen que veure amb el nostre municipi i també bueno, escoltar també quines són les previsions de futur de la Diputació en quant a subvencions, ajudes i programes tots els pobles que hem visitat hem vist que han fet grans coses per millorar la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes en aquests diners que vam repartir en aquest moment. I hem treballat per a que la distribució dels pepos que rebran, en, bueno, ja ho han provat en l'últim ple i seran les bases properament i ja podran els pobles disposar d'ells, també anem a intentar que, siga, que els diners arriben i que siguin els ajuntaments els que decidisquen on volen inventir-los. Per altra banda, l'alcalde ha tractat amb la vicepresidenta de la Diputació altres necessitats del municipi, com és la millora de la carretera Nazaret-Oliva en el tram que comprem des d'Oliva Peilers, una obra en la que els tècnics ja estan treballant. Eixa carretera falta, eh, li falta realitzar una actuació de millora de l'asfaltat, d'ampliació dels, dels arcens, i de millora de la il·luminació. És una inversió prevista d'1,3 milions d'euros perquè inclou expropiacions i és una obra que en aquests moments s'encontra bloquejada per un tema d'inundabilitat que estem desbloquejant juntament amb Diputació i Conselleria amb l'ajuda de l'Ajuntament d'Oliva. Altre dels problemes de la localitat és la necessitat de donar connexió a les platges d'Oliva i de Piles, projecte en el que estan treballant les dues administracions. La Diputació es farà càrrec d'aquest pont. Nosaltres ara hem d'arribar fins al pont amb un vial de 400 metres que també estem treballant treballant per això i, en fi, hi ha altra sèrie de, de projectes que, que estem treballant conjuntament amb la Diputació. L'alcalde ha agraït la predisposició del nou govern de la Diputació de València per atendre les necessitats de tots els pobles i canviar la manera de fer política, tractant a tots per igual i en les mateixes condicions.